Doncs avui dissabte, 24 de maig, com tots els mesos, tenim la Mostra de Pintors de Sant Andreu, que els quadres, com sempre, són molt macos i estan fets pels nostres pintors. No us el perdeu, encara que com veureu aquest vídeo ja s'haurà acabat, però val la pena en altres ocasions anar venint. Avui hem comptat hasta amb un músic que ha vingut també amb el seu art a tocar allà una mica i hem estat veient. Nosaltres hem mantingut la música perquè es vagi sentint. Així que, au, a veure els quadres.